Roses ha viscut 4 dies plens d'encant amb la celebració de la Fira de la Rosa convertint-se en un epicentre floral que ha fascinat els seus visitants. La vila s'ha embolicat en una festa plena de màgia i de bellesa dedicada a l'amor per les flors. Els carrers del centre de Roses s'han convertit en autèntics jardins plens de color i perfum, creant un escenari màgic i acollidor. Des de dijous passat fins diumenge, els visitants han pogut meravellar-se amb les tradicionals catifes florals de Corpus, que van decorar els carrers de la ciutat durant 2 dies i que van regalar als seus habitants autèntiques obres d'art efímeres. A més, la Fira de la Rosa ha ofert un programa ric en propostes per a tots els gustos. Les animacions i els tastos gastronòmics han deleitat els assistents, mentre que el concurs fotogràfic ha captivat els amants de la fotografia. Molt bon ambient, molta gent pels carrers, sobretot moltes famílies i nens jugant tant als jocs infantils com als tallers que hi ha hagut tot el dia, de matí i tarda, i ara hem començat amb els tastets, que com veieu, sembla que està costant gent a poc i estem animant aquest ambient de tastets, en beure i menjar. Els més petits han pogut participar en els tallers infantils i gaudir dels jocs gegants del Ludi Espai. A més, l'espai gastronòmic instal·lat prop del safareig municipal ha brindat als visitants l'oportunitat de degustar delicioses mostres culinàries preparades pels restaurants locals, així com refrescants còctels inspirats en el món floral. Acaba de començar ara mateix, ja ha sigut a obrir la música i aixecar obrir les barres i s'ha emplenat de gent. I segur que anirà arribant gent nova a mesura que s'acabin els concerts i actuacions que es fan durant tota la Rambla. Quan acabin, segur que més gent s'apuntarà a la festa. La Fira de la Rosa ha estat tot un èxit, congregant no només els residents de Roses, sinó també turistes i visitants provenents d'altres municipis i comarques veïnes. Amb un ambient festiu i acollidor, la vila s'ha convertit en un lloc de trobada pels amants de les flors i per a tots els que han volgut gaudir d'aquest esdeveniment únic.